L'any 2009 vàrem fer el Camí de l'Ebre. Vàrem començar a Tortosa seguint les indicacions que donaven les pàgines web d'aquell moment. Tant Mundicamino com Gronce deien que el punt de partida era Tortosa. Actualment ja no és així i el camí està indicat des del Delta de l'Ebre. Avui hem tingut l'ocasió d'anar a fer aquests quilòmetres que van quedar pendents. Hem començat a Sant Jaume d'Enveja i ens hem desplaçat fins a Tortosa. Es fa de dia al Delta de l'Ebre. Acabem de sortir de Sant Jaume d'Enveja. Delta de l'Ebre. Sweetest flower, when first it's new, but love grows old and waxes cold and fades away. Travessant el famós pont d'Amposta. Amposta. I el riu Ebre, que aquí ja comença a frenar-se. Sortint d'Amposta en direcció a Tortosa, seguint el canal per la seva banda dreta. Life is life.
that's brave. We must make I continuem the run pel costat del canal. Anem pel Plàtan. Estem a 5 quilòmetres de Tortosa. Portem gairebé 12-13 quilòmetres pel costat d'aquest canal. Upon the throttle and your eyes upon the rail. Blessed Savior, thou wilt guide us till we reach that blissful shore where the angels wait to join us in that praise forevermore. Un cop acabada l'etapa a Tortosa i després de 35 quilòmetres caminant, vàrem agafar un autobús que ens va tornar a Sant Jaume d'Enveja. Aquí vàrem dinar i després de dinar vàrem agafar un passeig molt maco que hi ha al costat del riu Ebre que et porta cap a l'illa de Buda i aniríem a parar fins al final del riu, el que seria el delta. Un passeig molt maco.